Aquesta és la Pili. Per tirar endavant amb el seu bar Pili, ara fa les seves famoses croquetes per emportar. I a Naturgy, per ajudar-la, li oferim facilitats de pagament. I aviat començarà a estalviar la factura perquè avui tota la seva comunitat s'ha posat d'acord. Fins i tot el senyor Leopold, rei del no, que visca amb les nostres plaques solars. Ell també estalviarà. Així que marxant una de plaques. I aquí tenim en Coco. Des que està dieta, el cubell d'orgànics és el seu arxienemic. Perquè el que abans es menjava en Coco, en Jaume ara ho recicla. I a Naturgy ho transformem en gas renovable que proveeix el primer amb la nostra tarifa plana Zen. I és que per aconseguir el món que tots volem, tots hem de canviar. També nosaltres. Naturgy.